El tipus d'encàrrecs que et pots trobar en un mitjà de comunicació com la televisió, encàrrecs gràfics, podem trobar els que estan previstos i els que són immediats, ho estàvem dient. Els previstos poden ser, es preveuen unes eleccions pel proper mes de maig, o de juliol o de setembre, són eleccions en aquest país i es crea un equip de creació i d'execució composat entre d'altres, un director, un realitzador, un tal, i un dissenyador gràfic. El dissenyador gràfic rep una comanda del que s'espera emetre, que acostumen a ser continguts que ja estan més o menys estandarditzats, i crea una sèrie d'elements des d'una careta d'entrada i de presentació, uns molinets d'intercanvi per poder anar a publicitat i tornar i una sèrie d'elements gràfics que són gràfiques de barres, formatges, arcs parlamentaris en el cas de les eleccions, etc. En el cas de promocions és un procés molt diferent, es treballa més des d'un briefing, des del que ha generat, diguem-ne, el producte. Normalment són produccions associades a un producte, a un programa, i aleshores el que es fa és un briefing del que es vol transmetre o de quins objectius hi ha en aquell programa, i a partir d'aquí s'engega tot el procés de que hi hagi un copy que faci el disseny creatiu del que seria el guió d'aquella promo, i a partir d'aquí s'engega tot un procés de crear la imatge, des de si hi ha un rodatge, plantejar el rodatge, si és un més estrictament de postproducció, que es treballa amb imatges ja generades des del propi capítol. Hi ha diferents tipologies en funció també del producte. Fas el brainstorm sol o en grup, sacseges tot això i arrel d'aquí es crea una història. He de dir que cada vegada és menys freqüent que es facin històries, però l'ideal és que es creï una història. Sobretot si han de participar moltes persones. Per què? Doncs perquè no puc anar a una gravació i dir-li a un càmera què és el que necessito només explicant-li en aquell moment. Necessito que ell ho visualitzi una mica i tingui una idea clara de si ha de fer una panoràmica o si ha de trincar la càmera i ha de quedar-se quietet allà gravant, o què és el que ha de fer. Necessito també explicar-li als actors o a les persones que participaran què és el que han de fer i necessito que ho vegin. Llavors és important, en aquests casos sí que és important que hi hagi una història. Per l'operador de 3D també, perquè s'ha de situar dins de tot això. Per què no es fan tants històries ara? En el cas que sigui una peça més de treball més electrònic, o sigui que generis les imatges, treballis en fotografies o les generis electrònicament, que no hagis d'anar a gravar, que no hagis de fer res de tot això, busques l'estètica, per dir-ho, no sé com dir-ho així, l'estètica que portarà el programa amb un parell de frames, amb un parell d'imatges. I amb això suposa que has de ser capaç d'explicar com serà la seqüència. Per què cada vegada, almenys jo treballo menys amb històries? Doncs perquè és més flexible. És més flexible. Si tu amb un client li ensenyes una història molt acabat i està d'acord amb allò, l'has de cenyir després amb allò. Si ensenyes una seqüència però més fragmentada, no tan acabada, és possible que durant el procés de treball te n'adonis que el plantejament que tenies era erroni i que puguis ser capaç de canviar-lo, variar-ho, sense que això suposi donar noves explicacions i un canvi molt radical al que havies ensenyat. Això no vol dir que no sigui necessari que almenys a dintre del teu cap sí que hi hagi una història, sí que tinguis una seqüència de com has de portar aquell treball.
La participació dels diferents professionals en cadascuna de la producció és important. Molts cops és difícil assignar l'autoria a una única persona. És una feina d'equip on tothom suma, on a més dels dissenyadors, moltes vegades en televisió i publicitat segur apareixen els especialistes en màrqueting, també aquests ens estan marcant el briefing. Tot això fa que hagi d'haver un esquelet molt ben estructurat per fer les coses per ordre i que realment arribem a aconseguir el producte més eficaç.